El 10 de desembre de l'any 1948 es va proclamar la Declaració dels Drets Humans i llavors és una data que celebrem cada any. Aquest any, el 10 de desembre, farà 73 anys d'aquesta proclamació. Llavors, hem de dir que els drets humans és un acord bàsic de mínims que tenen a veure amb la promoció de la dignitat humana. Al llarg del temps han hagut diverses... els drets humans han anat evolucionant. Llavors tenim uns drets que es diuen de primera generació, que són els drets civils, i els drets de caràcter, són drets de caràcter, i polítics són drets de caràcter individual, com és la llibertat religiosa, la llibertat d'expressió, el dret d'associació, el dret de votar. A continuació, si es van incorporar uns altres drets que són més de caràcter social, per exemple, el dret a la sanitat, a l'educació, a un habitatge digne, i així han anat progressant paulatinament fins a arribar a uns drets actualment que, sense renunciar a aquests, incorporen tot el que té a veure amb els reptes del progrés, la tecnologia i el món global. I aquí parlaríem ja de preservació del medi ambient, drets de les generacions futures i sobretot tota aquesta idea de l'impacte de la tecnologia en la globalitat del món, no? Llavors, els drets humans són una declaració de caràcter ètic, diria jo, no? És una declaració de caràcter utòpic, en el sentit de que no són pròpiament assolibles, són sempre perfectibles, no sempre podien fer una mica millor. La dificultat en la promoció dels drets humans és que depenen dels marcs legals concrets de cada país, no? I llavors, al final, la promoció de drets humans en realitat és la potenciació de les lleis. Depèn de com siguin les lleis en cada país en relació a cadascun dels temes vinculats als drets humans, doncs aquests estaran promocionant més o menys. Actualment del que es parla és de crear condicions perquè les persones puguin exercir els seus drets. Jo diria que la situació actual, la promoció dels drets humans requereix una mirada global, una mirada solidària entre territoris, no ja entre països, sinó entre territoris, i a la vegada requereix un aprofundiment en la vida democràtica per assegurar que aquestes lleis, que les lleis que afecten a la vida diària de les persones, realment representin la progressió en aquests drets.